El jutge del cas Corsac rebutja ser apartat de la causa en un escrit de prop de 200 pàgines en el qual denuncia les constants amenaces que han patit ell, els testimonis i el fiscal del cas. Diu que els ha investigat una empresa americana d'espionatge que han intentat cremar el seu vehicle i que tant ell com el fiscal Sobiranc es veuen obligats a dur una arma en el seu dia a dia. A més, assegura que hi ha una campanya que intenta desviar l'atenció dels fets criminals que s'investiguen i que vol esgotar físicament i psicològicament els testimonis i els investigadors. També parla dels whatsapps que varen originar la petició de recusació, els que va intercanviar amb aquesta testimoni protegida. El magistrat nega haver-la pressionat i recorda que ella mateixa acaba de confessar que és mentida que el jutge o el fiscal l'hagin coaccionada. Explica que li va enviar els missatges per animar-la i que ho tornaria a fer, tot i que admet que els comentaris poden ser poc estètics. De moment, Penal va estar apartat temporalment de la causa i serà l'audiència qui decidirà si l'aparta o no de manera definitiva. Haurà de valorar els escrits de recusació que han plantejat nombroses defenses del cas amb el suport de la Fiscalia Anticorrupció i també els arguments del jutge. Tot i defensar la seva continuïtat, l'instructor també comenta en el seu informe que si queda apartat de la causa, recuperarà la seva vida.